motiu ben poderós per agrair la dolça deferència i al mateix temps per no poder acceptar. I li parlo amb el cor i la consciència i li asseguro que no em vull venjar. Gràcies pel sentiment i la paraula, per això que no havia escoltat mai. Potser jo fora digna de la taula d'un senyor com vostè, i els altres ran. Però un motiu més fort és el que em crida i el que m'atura. Veu aquestes flors i aquesta rambla. Això és la meva vida, és el meu orgull i el meu repòs. Jo hi vaig néixer, i vaig ser-hi de petita. I venent roses he arribat a gran. I ara que ja sóc un xic alta caiguda, si em treuen de la rambla em mataran. Perquè aquí jo respiro un aire lliure. Pobre, però amb un rei a dins del cor. I no conec una altra llei de viure. Vostè sap el que és la rambla de les flors. Hi ha més pelats que rics, més gent guillada que gent amb el cervell apuntalat. I passa un neguit i tarregada, i un món una miqueta estomacat. Un fa ballar el despit, l'altre la mona. Les noies tendres fan ballar-hi el cor. És la sala de ball de Barcelona, i el sol ve fent de catifa d'or. La pela de taronja qui no enganya, tothom per relliscar-hi és admès. Venen de mar i venen de muntanya, per entrar dins del ball no es paga res. De vegades la copla s'embarbussa i el ball s'infla de crits i crida fort, i entre xiulets i sabres i batussa s'engega una pistola i cau un mort. Però és un ai, i torna la riuada, i torna el mar gronxant-se amunt i avall, i tornen els ocells de la brancada a fer entremaliadures de cristall. I les floristes amanint les toies, i els gossos fugen rosegant un os, i brillen les dents blanques de les noies davant les parades de les flors. Les parades vermelles, i un s'adona que aquest vermell tibant, molsut i humit, és el color que dura més estona damunt el llavi fresc de Barcelona, que no para de riure dia i nit. És un cel blau i d'alegria aquesta rambla meva, i em fa esglai pensar que puc deixar-la sols un dia. La rambla i jo no hem d'apartar-nos mai. I quan ja sigui una vella corsacada, amb tot aquest cabell pensit i blanc, em trobaran al peu de la parada, com si jo hi defensés la meva sang. I els que passin i em vegin sense vista i tremolant-me el pom dins de la mà diran: guaiteu l'Antònia, la florista, ja no pot cridar ni caminar. I xeruga com és plena de noses i de dolors. Encara té prou cor, fidel a la parada de les roses, fins que la vingui a recollir la mort. I si jo penso així, no cal que vingui a temptar-me ni em pot commoure el pit, per molta simpatia que li tingui, per molt que li agraeixi el que m'ha dit. I vostè hi torni amb una veu sincera i amb el més noble sentiment d'esclòs. No ho veu, que no puc ser d'altra manera, si sóc tant de la rambla de les flors.